Jo et vull preguntar, Noé, Digue'm. tu per què creus que el cinema de terror està tan denostat, tan mal vist? Aquests punyeteros, els puristes, que algun ens veu. Jo ho veig, Josep Maria, com ens veus cada setmana. Critiques, però ens veus. Però tu per què creus que hi ha aquest despreci, no? Aquesta menyspreació al cinema de terror, que no els hi donen premis? Em fa molta ràbia. A vegades ràbia. hi ha com poc pressupost. Tu què creus que hi ha darrere? Perquè jo crec que sempre ha estat denostat perquè sempre ha sigut com un gènere de segona. I em fa molta ràbia perquè amb el gènere del terror tu pots parlar del que et doni la gana. De fet, últimament, moltes pel·lícules de terror es parla de la salut mental amb metàfores, sense metàfores, com tu vulguis. Es parla de racisme, de la maternitat, de paternitat. O sigui, tu pots agafar qualsevol pel·lícula i tornar-la una pel·lícula de terror. De fet, Mick Garris i Paco Plaza, dos directors molt diferents però que s'uneixen, sempre diuen que si hi ha un bon drama, hi ha una bona pel·lícula de terror. I el fort és que el món està ple de drames constant, llavors la realitat serveix d'inspiració per la ficció. Exacte. Doncs escolta, Noé, recomana'ns cosetes. Espera, vaig a fer un moment... Farem una mica com... Ai! Sempre ho he volgut fer, això. ASMR de crispetes. No? Vinga, va, comença el cap de setmana. Quines pel·lícules creus que mereix la pena que recuperem o veiem per primera vegada? Quin és el top que ens ha preparat? I quin és el leitmotiv, també? He fet un recap y lo tengo aquí en el móvil porque ella, millennial, no utiliza papel. Millennial i ecologista. Sí, early millennial, però sí. Mira, comencem per una pel·lícula francesa, perquè, clar, los orígenes són los orígenes. Ja es fa molt bon terror a França, eh? Exacte, sí, no és tan bé. Ho puc dir perquè sóc mig francesa, de fet, la que portes unes samarretes franceses, també. Sí, Màrtirs, la samarreta d'Anexia T-shirts, que estan a Barcelona. Anem aquí al Màrtirs d'aquest, que és una de les meves pel·lis favorites, però bueno, no et vull distreure del guió. Quina és la teva primera recomanació? A l'interior. Com es pronuncia això? A l'interior. A l'interior. Després vindrà mon pare, que és de París, i et dirà que no ho diem bé, però els parisinos són així. A l'interior està dirigida per l'Alexandre Bustillo i el Julien Maury, i és una pel·lícula que he agafat, per què? Perquè és un home invasion on una dona embarassada a punt de tenir un bebè... Home invasion és que t'entrin a casa uns estranys, no? Exacte, sí. Llavors, allanamiento de morada. Allanamiento de morada, exacte. Una senyora, una noia, que està allà feliç i contenta, bueno, no està feliç i contenta perquè ha perdut el seu marit. Potser sí que està feliç. Però bueno, no entrarem aquí. Ha perdut el seu marit a un accident de tràfic i està a punt de tenir un bebè. I a la nit de Nadal, de la nada, apareix a casa seva una senyora, que és Beatrice Dalle, que m'encanta aquesta dona, que serà la femme, i que la va acechar. És fortíssima aquesta història i va tenir tant èxit l'original, no? Sí, van fer un remake. S'ha fet un remake a Hollywood, no? No fa falta. Ja us lo digo vosotros. A l'interior la teniu a Prime Video. Hollywood té molta mania amb això. I sempre és precisament, o passa molt amb el cinema de terror, no? Anem a fer-ho millor perquè com que nosaltres som la gran... Sí. Escolta, no, potser s'ha de fer d'una altra manera que vosaltres no... Exacte. Hasta Rec van voler fer un remake. Ho van fer i va sortir molt malament. A l'interior, Prime Video, Planet Horror i AMC+. Allà les teniu. És una passada, us encantarà. Si estàs embarassada, no la miris. Ja t'ho dic ara. Què més? Després, bueno, aquesta que jo sé que al Jordi li agrada. Les ruïnes. Ostres, a part l'he vist fa poc perquè tu has tingut una dèria que m'has encomanat aquest estiu, que és la de pel·lícules sobre gent que està de vacances i pren decisions qüestionables. Sí, exacte. I aquesta està basada en una novel·la i hi ha una cosa molt interessant d'aquesta pel·lícula perquè està produïda per, no us lo esperáis, Ben Stiller. Ben Stiller és el comediant? Ben Stiller, Zoolander. Però és veritat que porta anys també produint, inclús dirigint, no? Sí. I aquesta pel·li... Bueno, et pensaves que era Zoolander i ja està, i no, té unes altres inquietuds. Sí, es veu que sí. I a més aquesta pel·lícula és molt interessant perquè la manera en la que està rodada és los planos de día se graban de día, los planos de noche se graban de noche. No hi ha llum artificial. Que fort. És guai perquè aquesta pel·li, a part de tenir el moment de tensió, de passar-ho malament i de complir tots els requisits d'una pel·li de terror, és com que dius, doncs que bé que els hi passi això. S'ho mereixen. Sí, i a més també efectes pràctics, que ens agraden molt els efectes pràctics. És molt xula i també té aquest punt així de
criticar, no sé si intencionadament, aquest tipus de turisme que es fa, no? De ficar-te allà, ficar-li el dit a la llaga als indígenes, no? Exacte, que dius, si t'estan dient que no tens que anar per allà, tu, perquè ets nord-americà i et penses que ets i blanc i molt ros i tot el que tu vulguis i quarterback, te crees que puedes sobrevivir. Amiga, t'estàs equivocant. És superdivertida, The Ruins. La teniu a Netflix i a Sky Showtime. Exacte, i molt feliç que hagin arribat a aquestes plataformes perquè és una pel·li necessària en la vida. Terror 2000ero, no? Estic veient, estem a la dècada dels 2000, no? Sí, jo reivindico sempre el terror dels 2000, estic farta de la gent de los 80, los 70, No, mira... Us voleu tapar, noia? No, jo estic bé. A mi m'estava fent una mica de fred. Que clar, estem parlant d'unes històries aquí, amb la Noe, que ens està fent un selection de pel·lis de terror que a mi m'entra, pues, calfred. Pues la que viene ahora es fuerte. Quina és? Pues aquesta té una celebrity, que a més es va fer una promo que era See Paris Die. House of Wax. Ui, això va ser molt fort. Això em va enganxar abans, la Glòria deia, no? Per què als adolescents ens interessa tant el terror? Clar, a mi em va enganxar en plena adolescència i aquesta era, potser, no? Això i so, segurament. Sí, exacte, sí. I a més aquesta és curiosa perquè són adolescents de 25 anys. També prenent males decisions. Bueno. Molt males decisions. Sí, allò de que se t'espatlla el cotxe convenientment en un lloc que tu fíjate con la de sitios que hay i és en un poble on no hi ha ningú i hi ha una casa pues, de cera. I a més, insistim en un supercameo de Paris Motherfucking Hilton. Exacto. O sigui, increïble el seu paper i el seu desenllaç. Sí, ja està, sisplau. Exacte, sí. A més, una cosa molt ràpida sobre aquesta pel·lícula és que jo em pensava que Paris Hilton seria una espècie de Drew Barrymore en Scream i para nada, aguanta molt més del que... Sí, no, és que a vegades et sorprenen aquestes superestrelles que sembla que no saben fer res. A HBO Max podeu trobar House of Wax. Que escolta, que ens diuen per pinga, que a més és direcció catalana. Jaume Colet Serra. Seguiu, noies, que tinc que veure igual. Molt bé. Escolta, Paris Hilton ha mostrat el seu bebè, per cert, això ho haurem de parlar. Pues sí, la verdad. Vinga, amb què seguim? Seguim amb una de les meves persones favorites del món, que és James Wan, el creador de 3 de las sagas más importantes d'aquest... 3, no una, no, 3. O sea, Saw, Insidious i The Conjuring. O sea, la persona que... Té temps, aquesta persona? Bueno, té temps i muchos acólitos. També. També. Perquè just Dead Silence la va fer després de Saw 3. Ell només va fer Saw 1, la resta ja és piti clean. Un poco RuPaul. Sí, és el RuPaul. RuPaul sí allí, però bueno. Bueno, però és el RuPaul del terror. Sí, exacte. I a part tenen com el seu propi coven, no? I es van deixant fer pel·lis entre ells, que si tu la produeixes, jo la dirigeixo, jo la protagonitzo, no? Entre el James Wan i els altres. I el Leigh Whannell. Leigh Whannell. Exacte. I aquesta, que està també a Sky Showtime, del 2007, i ja us dic, és una pel·lícula que a mi m'agrada molt perquè el James Wan, quan fa coses genuïnament seves, agafa referències molt antigues. I aquí tenim una referència de pel·lícules dels 50, de l'any 45. Me seguís en Insta, os lo cuento, ¿vale? No me voy a poner a enrollarme ahora. No, començant pel protagonista de la pel·lícula, no? El ninot aquest, és una cosa com... Bueno, clar. Un guinyo als nostres avis, no? Sí, de fet sí, i a més hi ha una història de brujeria també, i a més el protagonista de la pel·lícula, que m'he apuntat el nom perquè mai sé dir el nom d'aquest noi, i em fa molta ràbia, és Ryan Couten, el recordareu per True Blood, el germà de Suki. I és molt xunga i molt divertida, i a més, a aquesta pel·lícula hi ha un cameo de Billy, de Saw, del nino de Billy. Ah, veus. Seguim. Quina és l'última recomanació, Noé? I la darrera de totes... Ens està fent la Noé un cop de pel·lícules 2000eres perquè no us hagueu de moure del sofà aquest cap de setmana. Aquest cap de setmana jo no surto de casa. Mira, aquesta darrera és inclús una miqueta actual, ja que està dirigida per Ty West, que nos sonarà per X i Pearl. Ah, vale, sí. Tenim un cameo de Greta Gerwig en aquesta pel·lícula. És la directora de Barbie, no? La directora de Barbie. I la pel·li és House of the Devil. I jo sé que direu, s'ha equivocat la Noé, no és de 2009, és del 80. No, és que està tan ben rodada que sembla que estem als anys 80. Ah, que fort. És una passada. I la trama és una trama vuitantera total. O sigui, és una nani
que ha de passar una nit amb un nen a una casa i ja no cuento más. No Bueno, expliquis més. hay un eclipse. No expliquis més. Bueno, hem de dir que la podeu trobar a Filmin, House of the Devil. House of the Devil. Pues escolta, aquesta minifesta pijama m'ha encantat, no? Clar, Però ara tenim ganes de jugar a un joc. Ai, Sí, això és sona a jugar. suor. Ara, de fet, Tinc por. t'hem d'abandonar, val? Marxem amb les Anem cap allà. carpetes. No! T'hem d'abandonar perquè Queda't amb la hem de manta, posar... Sí, ara tinc por.